Exactament què és la supraconsciència, doctor? La superconsciència és la nostra realitat existencial. Hi ha dues consciències. Primer hauríem de definir què és la consciència. La consciència és el coneixement de la nostra existència, de les nostres reflexions i dels nostres actes. Tenim dues consciències. Una consciència local o neuronal, que és un epifenomen o conseqüència de l'activitat neuronal de les nostres neurones. La prova és que quan inhibim les neurones desapareix aquesta consciència. Quan? Quan dormim, amb el somni, o quan administrem nosaltres amb cirurgia un anestèsic per via endovenosa o per via inhalatòria. Mentre inhibim la consciència, un malalt perd la seva consciència, entra en coma, de manera reversible. Quan hem acabat l'activitat quirúrgica, l'anestesista el torna a despertar i torna a recuperar. Però aquesta consciència condiciona una identitat que és, jo l'anomeno, la falsa identitat. L'ego, el no-jo. Aquest ego, aquesta identitat pròpia de la consciència local, és una identitat materialista d'origen extern. Els seus objectius sempre són materials, depèn de l'opinió dels altres, i el que busca són èxit, fama, riquesa, poder, domini. I per aconseguir això condiciona una dinàmica vital molt negativa a vegades. Competitivitat excessiva, odis, enveges, agressivitat i violència. Com deia Gandhi, la violència és el límit de la incompetència. Si sortim al carrer o mirem les notícies, els diaris i la televisió, és el que veiem cada dia. A primera i a última pàgina dels mitjans d'informació. Què vol dir això? Que a la nostra societat impera una gran egomania, fonamentada en una ontologia materialista total. Però aquesta identitat nostra, amb la mort física, desapareix. Aquesta és la pregunta. Descartes va dir, penso i llavors existeixo. Per la segona llei de la termodinàmica, que diu que tot té tendència al desordre, a l'entropia, la mort és desestructuració i mort cel·lular. Deixo de pensar, deixo d'existir. Per què avui dia tenim tant de pànic i por a la mort, i la mort és un tabú i ningú vol parlar de la mort? Perquè la nostra identitat de la nostra societat és l'ego. I l'ego sap que amb la mort física desapareix. Per això tota por que té tot ser humà, per banal que sigui, en el fons és por a la mort condicionat per l'ego. Però aquesta no és la nostra autèntica identitat. La nostra autèntica identitat és la supraconsciència, que té diversos noms, depenent de l'autor. Uns li diuen consciència no local, els altres li diuen esperit, i a mi m'agrada dir-li supraconsciència, perquè és la consciència que està per sobre la consciència local o material. Avui tenim proves objectives, certificades i proves amb una base científica que ens permeten assegurar que aquesta supraconsciència sobrepassa la mort física. Que penso que fent això ajudo la gent a obrir consciències. I penso que el que té que canviar la dinàmica del nostre planeta no és la política i són el que estem sentits, que si hem de fer aquests programes per no contaminar i que ningú els compleix i sempre estem fent coses d'aquestes. És despertar consciències, és que aflori la supraconsciència, que la gent es mogui amb els arquetips. És llavors quan canviarem, quan veiem que estem agermanats tots. És quan hi haurà una distribució més justa i equitativa de tots els béns de la Terra, no com l'ego, que hi ha una sèrie de persones que ho dominen tot i els altres falta. La manera de fer-ho no és amb l'ego, és precisament fer-ho això. I per què faig això? Doncs per ajudar a obrir consciències. I què els diria a aquestes famílies? Els diria, tota aquesta vida que estan fent la fan per alguna cosa. A la vida no hi ha casualitat ni atzar. Tot té una causa. Tot té una causa, encara que a vegades no ho comprenguem. Els hi toca aquesta vida per alguna cosa. La vida és una cadena, com deia Teilhard de Chardin, el jesuïta, és una cadena que anem lliberant, doncs, impureses que nosaltres portem. I cada un té la vida que li correspon per d'això, per netejar les impureses. Però jo els aconsellaria, per exemple, si poguessin meditar. Els diria que hi ha una altra cosa darrere d'aquesta situació tan turmentosa, pobres que estan vivint. Que la vida és molt més rica. La vida és meravellosa si la sabem
valorar. Hem de saber veure una rosa, el que hem dit, un arbre, un ocell, és Però hi ha tantes situacions que la gent no mereix, tantes injustícies, és una cosa més, perquè no sabem valorar la però avances. Tot lo material és un mitjà que nosaltres tenim i que hem d'aprofitar i que té un valor i que hem de procurar distribuir-lo equitativament amb tothom, perquè tothom té dret. Tots som iguals, tots tenim la mateixa supraconsciència, que és la nostra realitat, amb les mateixes propietats. I tenim un ego per poder satisfer la nostra supraconsciència. Jo crec que tothom té dret a tenir, i tenim l'ego per aconseguir-ho, però filosòficament i conceptualment, lo material té que ser un mitjà perquè nosaltres puguem desenvolupar-nos. No té que ser un fi. Aquestes guerres, la majoria sap que són egoistes, i vostè ho sap. Per fondos econòmics. Aquí es mouen molts bitllets, aquí. Per això hi ha guerres. I qui provoca això? L'ego, aquest traïdor. Si aquestes persones que estan condicionant això estessin controlats per la supraconsciència, no provocarien guerres.